Els grans patrimonis d'ells és el seu camp. Milers d'hectàrees que envolten la ciutat, en la seva majoria agrícoles, una xarxa de séquies, bancals, horts de palmeres, faenetes i masies centenàries, repartides en 30 xicotetes pedanies, fan d'aquest lloc un territori únic on el temps té un altre pas i la cultura local perviu. El camp d'Elx encara conserva les arrels d'una identitat pròpia. El que un dia va ser el principal motor econòmic de la ciutat ha anat quedant relegat fins a convertir-se en un dels seus espais més desconeguts, fins i tot per a molts il·licitants i il·licitanes. Un ecosistema natural que cada matí s'enfronta a nous desafiaments per a la seua supervivència. La falta d'aigua, la falta de rendibilitat dels productes agrícoles o l'absència de relleu generacional. I és que el camp fa un temps que va perdre el seu atractiu per a molts joves, fins i tot per als que ho van mamar des de xicotets. Uns altres joves, en canvi, van decidir quedar-se i agafar el testimoni dels seus pares i mares, convençuts que al camp d'ells li queda molt recorregut per fer. Això va pensar Clara, una jove de la Valla que fins fa 3 anys treballava en un supermercat i que en poc temps ha sigut elegida a agricultora de l'any. Les tomateres estan molt, molt guapes. Sí, la veritat és que estan boniques. Jo crec que en 2 setmanes ja li faig la fulla de baix. Però no volia fer-se-la molt pronta perquè no vull deixar-les desplomades, perquè, clar, en 4 fulles ja sé que em pelaix. Se deu de tallar 2 voltes, de fer-ho en 2 voltes. Això tarda molta collira aquí, molt, molt. Si la temperatura és bona, jo crec que en 40 dies estem collint. Clara va decidir fer un gir a la seva vida quan el seu pare es va jubilar i es va fer càrrec dels hivernacles que amb tant d'afany ell va alçar. Tomates me faig jo en ceba. Poso mitja ceba, una tomata i una poqueta de lletua i si trobo lliçons, millor encara. Una xorreta de vinagre en oli i la sal no li poso. Li poses vinagre a la tomata? A tot. Això sí, modernitzant les tècniques i utilitzant la hidropònia, cosa que li permet cultivar tomates sense terra, o fent ús d'abellots per a la pol·linització i la prevenció de plagues. El futur del camp té mirada de dona i de modernitat. Bueno, esto ya tú tendrás que encargar tú, porque jo, en 71, que vaig a complir. Ja t'ha plegat el temps de descansar. Jo he pillat la motet i anem per ahir, jo i la mama. Sí. I ja a viure. I a viure. Veure llet recentment munyida és d'aquelles coses que, pràcticament, ja només formen part de l'imaginari col·lectiu.
Pues hombre, comenzaron a bien comprar en dos baquetes, dos novilletes, y de ahí llevaron al bau, criaren, y a comenzar a poquet, y anaren comprando y añeint, y sí, a comenzar de cero. Sí, como estaba la vida entonces. Como estaba entonces, y anaven a vender la llet al poble, el tío Antonio en la moto, se llevaba 10 litros, la venía, y anaren. Anava faltant-ne i anaven comprant baquetes i a poquet pues, anaren fent-ne, sí. No obstant això, en aquesta vaqueria de la Foia encara és possible trobar-la cada matí. Gràcies a Ramon. L'última baula dels Miralles. Una saga emprenedora amb més de mig segle dedicada a l'ofici ramader. Entonces, ¿hoy no ha nacido ninguna o cómo? Hoy no, pero ayer hubieron dos partos. Dos partos y salieron bien, ¿no? Todo bien, correcto. Estos son ya es que están... Y novilletes, de dos criaren novilletes. Novilletes, no, cheque, estes son de... Estes també són totes femelletes. Totes d'aquí. Nosaltres el que fem és pues, criar els de nosaltres. Avui estan menjant de palla i encarnella i la boqueta no, pebrera. És el millor que hi ha, la fulla d'encarnella, això és el millor que hi ha. I un poc de farina de panís. Sí, mescla, però la fulla d'encarnella és boníssima, boníssima. Ramon ha sabut donar-li un nou impuls a aquell somni familiar. I a més de llet fresca, ho elabora fins a 7 varietats diferents de formatges gourmet que ofereix als mercats i a la seva nova botiga bar per a renovar així un model clàssic de comerç que perviu en les partides rurals. Bueno, contame, què tenim avui per dinar? Ah, mira, ve Vicente. De la llenya. 130. On tenim... Vale. Pues ja està. Pues nada, ja ho tenim. Perfecte. Nada. El dia a tope. Ja preparar. Molt bé, vinga. Hala, hasta luego. Adeu. La fusió tradicional amb la modernitat troba a Pussol el seu millor exemple en Noelia, una jove chef que va créixer a l'ombra del foc i que partint del receptari de la mare i de l'àvia, sense renunciar a la seva essència, ha fet del restaurant familiar, juntament amb sa germana, un referent gastronòmic on menjar-te el millor arròs del món sense eixir del Camp d'Elx. Tenia que haver-me dut aquí un ganivet més gran. Vale, aquí tenim la flòrica. Maja, eh? Però esta cap ahí, esta no cabrà ahí, la que llevala. Quina està més? Ara m'ho he fet d'ahí. ¿Y el brócolis? Allá la punta de la pita, allá. Esto es para plantar un florero. Lo gran que se ha fet, esto. Estás dentro de la malleta. La malleta esa taronja, on s'ha clavat? Això, esto, pues... malamente. No está ya por la sangre. Hi ha un collet de faves, hi ha un collet de l'àpid. Bueno, jo crec que en això ja tenim prou. Vale, listo. Durant segles, el nostre camp ens ha demostrat el seu gran poder d'adaptació a situacions adverses i de generar oportunitats per al poble d'Elx. I nosaltres? La responsabilitat de mantenir-lo i no deixar-lo caure. Un repte que generació rere generació hem assumit. És la història de Clara,
Ramón y Noelia, que un día van decidir que había arribat el moment de fer un pas avant i agafar el relleu. Aquestes terres es treballava amb un pare, abans el meu abuelo, i ara jo llevo ja 40 anys aquí, he estat cultivant-les, i en jubilar-me jo, les arrendaré i seguirà algú cultivant-les.